Jo soc Joan Grau i Gomis i treballo de pagès, faig de pagès, soc pagès. De molt antic, doncs tinc 3-4 generacions que tots havien desenvolupat la mateixa feina i ara doncs estem en l'atzucac de que a l'edat que tenim i així acabarem la nostra activitat laboral continuant fent de pagesos i amb una finca a punt per qui realment li interessi explotar-la. Em dic Àlex Hervàs i visc aquí a la masia de Calalies i faig de pagès des de fa uns 8 anys actualment i fem agricultura ecològica. Potser degut a la meva edat o perquè ho he vist fer o perquè m'hi he trobat, faig de pagès perquè realment m'agrada, ho estimo el que faig. Abans estava a Can Emili Cabanyes, a Can Emili Cabanyes era masover, però la col·laboració de tota la família i tal, en poder-nos inserir en un lloc i fer l'accés a la propietat. Cosa molt important, com parlaves tu d'estimar, és dir, quan inverteixes tots els esforços i tot el delit que et puguin ajuntar amb el que vols, el que estimes i amb el que treballes, això ja, deu ser l'hòstia, no? Jo he visc aquesta masia des que tenia 4 anys, o sigui, fa 32 anys, que els meus pares van vindre a viure aquí. Abans havíem estat en una altra masia d'arrendament i doncs al venir a viure aquí he passat tota la meva infància, ells han treballat la terra i la relació amb la meva família, amb la terra, és com jo m'he anat introduint al món de la pagesia. En un moment donat, quan jo tenia al voltant dels 20 anys, que els meus pares es van jubilar i van deixar l'activitat agrària, vaig decidir de seguir una mica l'activitat. Les generacions després de l'avi, del pare, o nosaltres tots hem fet això, hem anat acumulant les distintes raons. No? Llavors, el fet de la modernització no ha d'estar mai renyida amb una explotació del sòl, de la terra, sembrant que sigui respetuosa amb el medi, perquè nosaltres som medi. Com més poc respetuosos siguem, més ens estarem agredint nosaltres mateixos, d'alguna manera. Si un va a un lloc poc intervingut, a un bosc, no una zona forestada o reforestada, sinó un bosc, el que pots observar és un ordre perfecte. No? Un ordre perfecte on no hi falta res ni sobra res. I tot està en ordre, però no hi ha ningú que estigui gestionant ni endreçant. Però hi ha tota una sèrie de mecanismes que fa que el que d'alguna manera nosaltres li diem residus, no són residus. Es processa i torna a entrar en un cicle com a nutrient. Vale? Cauen les fulles al final d'un cicle anual i aquella fulla que hauria de ser un residu a la natura no ho és, perquè és la base de la fertilització i de la humificació del sòl, és la base de la vida. Sortosament han desaparegut del mercat, almenys per nostre ús serien aquest tipus de desinfectants del sòl, que era, això ja sabem, que el nociu que és, i fins i tot per la nostra activitat. Va haver-hi uns anys que era el modern i ho vam practicar. Però llavors hem anat veient allà on ens equivocàvem, allà on no calia fer allò i que es podia fer una altra cosa. És a dir, hem tornat a aprendre una forma nova de cultivar i de produir, que no és una agricultura ecològica. Jo no soc un productor ecològic, però estem fent el camí cap a aquesta agricultura ecològica perquè d'alguna manera el municipi d'Argentona, com totes les zones aquestes periurbanes a l'entorn de centres com és Barcelona o sigui Mataró, o serà agricultura ecològica, no tindrà sentit destinar un terreny tan preuat com és aquest i podent-se fer de no fer-ho. Em vaig haver de convèncer, em vaig convèncer amb l'experiència que hi havia una sèrie de coses que no funcionaven. No? L'ús d'insums químics no funcionava
funcionava a la curta, però a la llarga era totalment contraproduent. Era un greuge pel pagès, per la terra, per la producció, i perquè jo filosòficament i moralment doncs, tenia un posicionament de que volia fer alguna cosa bo per la societat i per mi mateix, i com a pagès el que havia de fer era produir aliments i no m'entrava a l'equació que si jo volia produir aliments que havien d'endurir les persones, com aquests aliments prèviament els havia de condimentar amb verins. És una roda que veia que no tenia sentit i que s'havia de sortir d'aquí. S'havia de sortir d'aquí i tornar a una manera de fer dins d'un ordre més natural. Veureu que arreu la comercialització està en mans de grans companyies, de grans xarxes, moltes de molt ben muntades, amb molta qualitat, però nosaltres tenim això del producte de proximitat, perquè el portem a pocs quilòmetres. D'Argentona, degut al clima, que és més fresquet i així, el que sí ens hem dedicat molt és a comercialitzar. És a dir, hem agafat i cadascú poder ens hem dedicat més a comercialitzar el que sembrem i deixar de vegades una mica de sembrar, però anant-ho a vendre, perquè realment el valor afegit ens retorna molt més. I que potser, si parléssim de fer-ho com a model per a les generacions futures, de gent nova que s'insereixi com a pagès, potser no és la millor manera. Potser aquí és allà on hauríem de començar a treballar i fer entendre, i de ben segur que ho saben perquè la gent avui en dia té formació, informació i sap que treballar associat seria molt important. Diem-ne cooperatives, diem-ne grups, diem-ne que sigui, per poder arribar a fer productes d'una qualitat i comercialitzar-ho en dignitat. Nosaltres, com vam començar, teníem clar que volíem fer una producció ecològica i que volíem vendre directament al consumidor. Intentem controlar aquests canals i que siguin molt curts, que siguin directes, que vagin del pagès al consumidor, perquè més guanyarem en això, en frescor i en qualitat. I alhora, per trobar aquests canals de relació directa amb el consumidor, hem buscat obrir aquí la finca, per fer venda directa a la finca, i després buscar també gent que estava buscant aquest tipus de producció. Sort a Barcelona hi ha hagut un moviment de gent que s'ha organitzat en grups de consum i que demandava aquest tipus de producció, i d'alguna manera també establim compromisos de compra. Això ens permet a nosaltres tenir una estabilitat, de poder comptar, de dir, puc tenir tanta producció venuda i aquest preu. Fins i tot, amb alguns grups de consum ens fan pagament per avançat, o d'alguna manera estem rebent finançament per avançat, i també compartim riscos. Potser hem tingut una producció no tan bonica, però aquests productes segueixen sent consumibles i utilitzables, doncs s'assumeix que, encara que no sigui tan bonic, s'accepta aquella producció i es valora també. Venim del que eren el sindicat vertical. Llavors, el poc que quedava de treball, de comercialització en cooperació, era la qüestió com a Argentona, de les patates o els pèsols. Això es comercialitzava plegats i la cooperació era molt qüestionable. És a dir, després cadascú ha acampat com ha pogut i llavors són víctimes d'això. Tu ara m'ho has preguntat, jo abans t'ho encetava, el fet de lo important que seria recuperar dels nostres besavis aquests treballs cooperatius tant de producció com de comercialització. Com nosaltres hi ha altres pagesos, hi ha altres projectes de producció ecològica escampats pel territori i entre nosaltres col·laborem perquè som petits i necessitem fer, per exemple, compres conjuntes d'algun insum i ens ajuntem per fer aquestes compres conjuntes o ens ajuntem per poder tenir una producció i una oferta als consumidors més diversa. Hi ha un company al Baix Llobregat que li va molt bé fer carxofes, és terra de carxofes, i aquí, tot i que hem intentat, hem tingut problemes perquè és més fred, ens tenim glaçades, al pic de l'hivern, doncs, no cal que ho fem tot, no cal que fem carxofes perquè tindrem problemes, que faci carxofes un company del Llobregat i que ens pugui vendre a nosaltres carxofes i nosaltres, que ens van molt bé les mongetes, doncs, per exemple, fem molta mongeta al ganxet i li vendrem mongetes al ganxet a aquell pagès i a l'altre. I aleshores som bastants pagesos que en xarxa ens relacionem d'aquesta manera.
hi han coses que s'està intentant, s'ha intentat amb lo de les mongetes del ganxet, fer la DO de les mongetes del ganxet. Si tindrà o no èxit, no ho sé si el tindrà o el tindrà, però l'èxit ja és que s'hagi intentat i es faci. És molt important que cuidem aquestes produccions, perquè realment hem de defensar-les. Amb el tomàquet de pometa, tomàquet de rosa, que en diuen de Montserrat, tots aquests tomàquets els hem recuperat d'alguna manera. Vull dir, com la mateixa manera que hem fet amb els pèsols garrofals, els pèsols de la floreta que en diuen, que els hem mantingut perquè realment són els més dolços i els més apetitosos. Vull dir, això de les pesolades. Temps endarrere doncs, la gent sortia de les escoles d'agricultura, diguem-ne, d'enginyeries i així, i no els hi quedava cap més remei, potser, que anessin a treballar doncs, en cases dels fitosanitaris, a les empreses aquestes, i ara hi ha com una mica d'inquietud i així. A vegades parles amb molta gent jove que no està inserida en el camp i no treballa al camp, i la veus amb una predisposició, fill, doncs si treballa per aquí, fes el que sigui, quina cultura ecològica, sí senyor, i vinga, i els animes a que realment no van equivocats, perquè l'equivocació més gran és no fer i pensar que es pot fer no el que es fa ara, això i altres coses és molt important. No ha de ser qui sembri el que ha fet de pagès tota la vida per l'ençà aquella de que... No, la gent que s'hi vulgui inserir, la terra hi és, i si preservem Argentona un marge com és el marge esquerre, per Déu, hi ha molta terra, a veure si l'explotem.